Més breu. Hi ha una cosa que m'ha interessat molt del que deia Celles, una cosa i només una cosa, que és que les empreses culturals no haurien de ser o no venen a ser la finalitat de la política cultural. El que passa és que em queda pendent la pregunta sobre, aleshores, quina és la finalitat, quin és el projecte polític de la política cultural. I crec que sí, vam tenir durant molt de temps, a partir segurament del model francès de democratització de la cultura, polítiques culturals que tenien projectes polítics molt forts a darrere, probablement amb els quals no han d'estar d'acord completament. El que hem passat és a una apolítica de la política cultural, on no sabem exactament quin és el projecte polític a darrere de la política cultural, que seria, em sembla, el moment més honest per començar a parlar exactament de per què volem polítiques culturals. Jo tinc només 9 mesos d'experiència en l'àmbit públic i és així. O sigui, jo sempre he estat un home autònom, diguem-ne, i tota la vida he treballat, diguem-ne, en diversos àmbits de la cultura, des d'una perspectiva doncs això, de personal, microempresarial, com dèiem abans, en àmbits doncs, d'arts escèniques o del món editorial o del món audiovisual. Per tant, puc explicar-te, em sembla, d'una manera bastant clara què és el que et trobes quan de cop entres en un organisme com l'administració pública, que és una sensació molt estranya i doble, positiva per un costat, perquè jo m'he portat una imatge extremadament bona de la quantitat de professionals, funcionaris, en molts casos menyspreats per gran part de la societat, per el tipus de feina, perquè són com són o perquè se'ls etiqueta senzillament com a funcionaris, i això ja pressuposa una sèrie de coses que tenen una quantitat de coneixements, una quantitat de voluntat de servei, de voluntat de participar i de voluntat d'aportar coses que jo, sincerament, en molts casos des de fora, doncs potser no havia pogut percebre. I això és un valor importantíssim que, com a mínim, en l'àmbit que jo puc parlar del Departament de Cultura és absolutament impressionant. Però per l'altra banda, et trobes amb unes estructures molt feixugues, de moure. També són estructures que jo vaig veient cada dia, que han d'assegurar una, diguem-ne, netedat en els processos des del punt de vista jurídic, des del punt de vista administratiu, que fan que qualsevol cosa que s'hagi de fer requereixi doncs, tota una sèrie de passos que en molts casos doncs, potser gent que estem acostumats a fer doncs, les coses una mica diferents se'ns poden fer lentes o se'ns poden fer feixugues. Amb això vull dir que girar un barco que porta una velocitat de creuer des de fa molt de temps és molt difícil i s'ha de fer lentament. Més encara si coincideix amb un any com aquest. O sigui, el 2013 fins i tot els funcionaris més vells de quan devia venir Tarradellas i devíem fundar tot allò no recorden un any com aquest. O sigui, és molt difícil, jo ara us explicaré el que és el que estem fent, però és molt difícil poder visibilitzar res si estàs en un any en el que els pressupostos, que és l'eina amb la qual tens per poder treballar, no només tu, sinó per facilitar la feina de tots aquells agents culturals, agents articuladors, des del punt de vista de les associacions, dels equipaments públics, de les empreses, de qui sigui, que requereixen aquesta relació directa amb l'administració, no la pots utilitzar. És un any en què no es va saber que es podrien fer ajuts fins al mes de maig, no es va saber quina quantitat es podria executar fins al mes d'agost, això vol dir que entràvem a setembre, per tant és un any en el qual la feina brutal, i això és una cosa que jo crec que es visibilitza poc des de fora, tot l'equip de funcionaris i de treballadors públics del Departament de Cultura ha estat impressionant per poder arribar en un període curtíssim de temps a poder, com a mínim, assumir tot el procés que té a veure amb la distribució habitual dels ajuts. Per tant, és un any molt, molt difícil per visibilitzar qualsevol cosa, però sí que m'agradaria dir que hi ha una feina important i una feina de fons en tres grans eixos, que són en els que nosaltres ens centrem. Sempre diem que tenim dos objectius i tres grans eixos. Els dos objectius són aconseguir que hi hagi més feina professional pel sector de la cultura, per tant, més ocupació professional, sigui de l'àmbit que sigui, ja no em trobo a definir quina tipificació té aquesta ocupació, i més públic, o sigui, més accés. Més accés vol dir accés des de la forma més oberta que us ho pugueu imaginar, des del punt de vista territorial i des del punt de vista de les diverses
capes, diguem-ne, sociodemogràfiques que vulgueu definir. Aleshores, quins són els tres eixos de treball? Primer, que és el que abans comentàvem, em sembla per aquí, el del retorn, era el Jairon, em sembla que ho deia, el del servei públic. Abans us deia, és un 20% l'àmbit de les empreses, però és que la resta, la resta del pressupost es destina a l'àmbit públic, al suport del patrimoni, al suport de les institucions, al suport de les institucions públiques, digueu-ne, als grans equipaments nacionals o a les xarxes de difusió de cultura que hi ha arreu del país, que són i estan molt actives i el que garanteixen és una distribució territorial de l'accés a la cultura que si no hi hagués aquest suport seria impossible de poder fer. I això és una feina intensíssima, fortíssima, que s'està fent cada dia en relació amb tots els ajuntaments i els ajuntaments en relació amb això que dèiem abans, no parlàvem de les comunitats, quan jo parlava dels Ateneus, dels Orfeons, de les Lires, de les associacions de caràcter municipal, és perquè tinc la sort, considero que és una sort, en el meu cas, de venir d'un poble com és Olot, que té una altíssima tradició en organitzacions associatives que permeten que la societat pugui accedir a la cultura a través d'elles, en relació també amb els ajuntaments o amb la Generalitat. Per tant, consolidar aquesta xarxa, un pla que es va fer el 2008-2009 que es deia PECAT, que era el Pla d'Equipaments Nacional de Catalunya, un pla pensant en què no passaria res del que va passar durant els anys següents i per tant no cauria tot el que va caure els anys després, agafar el PECAT i refer-lo des de dins, no tornar a començar des de fora i fer un nou pla d'equipament, sinó veure què és el que va pensar tota la gent que va fer el PECAT, recollir tota aquella gent que va fer el pla d'equipaments, que al cap i a la fi el que ve a dir és què ha de tenir cada ciutat de Catalunya, cada poble de Catalunya en quant a equipaments culturals, biblioteques, centres culturals, teatres, quines activitats s'haurien de garantir d'una manera molt rígida, d'una manera molt estricta, impossible d'assumir amb la situació que tenim avui, fer-la real, possible i flexible. Treballant amb la gent que ho viu cada dia, o sigui, amb els programadors, amb els responsables de la cultura local de proximitat, amb els regidors també de cultura. Aquesta és la gran feina que per mi estem fent en aquests moments. Refer el PECAT i refer el sistema públic d'equipaments escènics i musicals com un dels grans exemples, perquè segurament és el que arriba a més llocs del territori i que és més important. Aquesta és una part importantíssima i una de les parts més importants del nostre pressupost, perquè al final això el que ve a fer és a garantir que aquestes empreses, que aquestes companyies, digueu-ne com vulgueu, aquests grups de teatre o de música puguin girar pel territori i puguin tenir activitat, perquè si no al final el que aconseguim amb unes polítiques molt destinades a la producció, que és moltes de les coses que hem estat fent durant molts anys, produir, acaben donant que tens molta producció i al final aquesta producció no acaba sent visible pel públic, pels ciutadans, per ningú, perquè no hi ha capacitat de que es pugui veure arreu del territori. Per tant, és social. L'eix d'excel·lència, aquest és un dels més difícils, en parlàvem abans per aquí, deien l'artista ha de poder viure com a artista, és com un docent, és com un metge, dèiem, no? Forma part d'aquest àmbit. Sí, el que hem de discutir, i és un debat que el tenim pendent tots plegats, i el Conca en aquests moments l'està plantejant d'una manera molt, molt seriosa i crec que podem avançar juntament amb totes les associacions d'artistes, de professionals de la cultura, en definir quins són aquests referents que nosaltres considerem que fan viable el suport dels diners públics, dels diners de tots, a un projecte cultural o un altre. No tenim acord en això, no hi ha un acord, no hi ha una base d'acord en això, no hi ha una feina feta respecte a dir aquest sí i aquest no, perquè segurament en molts casos ens trobaríem en un altíssim nivell de subjectivitat a l'hora de valorar aquests projectes. Ens fa falta poder arribar a un nivell d'acord comú, general, no des d'un govern o una institució que està dient això és el que està bé i això és el que està malament, no, precisament des de la base ho estem fent. Si parleu amb qualsevol persona de qualsevol associació professional de l'àmbit de la cultura que avui està operant a Catalunya, sap que ha vingut a parlar amb nosaltres, sap que estem treballant en tots els nivells, des de la definició de les bases de les línies d'ajuts i de subvencions fins a la definició de quins són els criteris, aquests més subjectius, més eteris a l'hora de definir què és el que està bé i què és el que no està bé poder donar suport. I per tant, crec que ens queda feina, però que aquest, o sigui, l'eix del treball que busca l'excel·lència, que busca aquell retorn social des del punt de vista de l'excel·lència, també és molt important. I tercer, dit retorn social, excel·lència, i el tercer és l'àmbit econòmic. Això que en diem, en deia aquí, les indústries culturals, deia abans, no, ja l'hem dit que no serveixen. Jo he eliminat el concepte, la paraula indústria, perquè em sembla que ens porta a un entorn simbòlic del qual ja no estem parlant. Indústria ja no ens porta allà.
No he dit el mateix amb les empreses, eh? I potser he estat tímid a l'hora de dir crec que un músic o que un artista visual o que un actor de teatre o que un dramaturg han de viure del que fan. Em deixo la timidesa, o sigui, han de viure del que fan. Potser ha sonat tímid i no volia ser tímid en cap cas. I per viure del que fan tenim diversos canals, eh? Però al final són canals que van des de les institucions públiques, teatres, auditoris, museus, àmbit públic, àmbit tercer sector, podríem dir-ne doncs, l'àmbit associatiu, fundacions, entorn privat que fa funcions de públic i àmbit privat empresarial que en la majoria dels casos de la cultura ens trobaríem que té unes altíssimes funcions també de caràcter social, tot i que tingui una forma empresarial, com abans deia, aquí on ens estem trobant. Per tant, hi ha tres eixos clars, definits, tenen una dotació majoritària a l'àmbit social. Això és així, eh? I això són els números del pressupost de cultura, i al final tu el que defineixes de la teva política és quan veus el pressupost a què estàs dedicant els diners, s'està dedicant a l'àmbit públic, això és així, i per tant, compensant aquestes diverses coses, fent que l'àmbit públic pugui funcionar bé i pugui ser realment tractor de tota la resta d'activitats, entenem que podrem sortir endavant d'aquesta situació en la que ens trobem ara. És difícil? Sí, és molt difícil quan com a govern no pots garantir que tu estàs pagant les subvencions que estàs atorgant abans d'un any i mig. Això no havia passat mai. I ara està passant. És culpa del Departament de Cultura o del Govern de la Generalitat no poder pagar les subvencions fins un any i mig després d'haver-les atorgat. Ja us dic jo que no només jo, que sóc una persona que estarà allà un temps i ja no hi estarà més, sinó tot l'equip de funcionaris que està treballant allà ho està passant molt malament, segurament igual de malament que totes les empreses que estan patint per poder cobrar aquestes subvencions que tenen pendents. Perdona, que m'animo. Igual no. Només amb això, evidentment, jo, amb això vull transmetre la idea de dir dins de la casa, aquelles persones estan sentint cada dia que hi ha projectes que s'estan enfonsant i que no hi poden fer res i que la liquiditat no arriba com havia arribat fa uns anys. I això és una situació a la que plegats amb aquests tres eixos, els objectius que tenim, els dos objectius i la intenció de que la liquiditat o la tresoreria funcioni millor, podrem intentar posar en marxa per tirar endavant. Bueno, no sé si acabem o no, o bueno, tampoc sé, però bueno, pensava que no hi hauria un moment de discurs de l'UCA de l'administració i m'he equivocat, no? L'hem tingut ara, no? Sí, ho han demanat. Sí, crec que surt de manera natural, una cosa ja espontània que tenim i que surt de repent i fas una mica de... Però, tornant a algunes coses que han sortit, potser jo crec que la idea que recuperava el Nico, que comentava el Jerome, de projecte polític, quin és el projecte polític, quin és el sentit d'una política pública que fa una intervenció dintre d'un espai de mercat i que vol generar certa capacitat de sostenibilitat d'aquest tipus d'empreses, és a dir, i que a mi em sembla que encara no hem trobat, no? Quin és, sincerament ho crec, encara no he trobat dintre del que s'ha comentat quin és el sentit d'aquesta intervenció des de lo públic per generar indústries creatives. De fet, jo pensava que estaria bé veure, i això ens ho demanava el Jordi en altres emails i tal, veure altres projectes, no? És a dir, per no pensar que estic negant la possibilitat de que algú visqui del seu treball o que estic negant la possibilitat de que empreses culturals puguin existir, no he dit res semblant a aquesta idea. De fet, el que he dit abans és que no, és que és així, vull dir que si algú vol demostrar, només s'ha d'aportar una anàlisi en el qual no surti aquest aspecte, no? I de fet, comentava abans l'anàlisi que s'ha fet per Google, precisament perquè sense buscar-ho surt, no? El que deia abans és que no hi ha possibilitat de generar mercats sense que hi hagi parcel·les de gestió comunitària, no? O capes de gestió comunitària, encara que no ho vulguem admetre i que hi hagi d'haver un retorn per aquest espai, no? Vull dir, no, hi ha un treball que s'està fent de la gent d'Ecos del Ghetto, no? Que deixen claríssim com les grans indústries culturals, sigui fins i tot Shakira, diguéssim, extreuen, no? Dintre d'aquesta dicotomia que feia abans l'Alcira, no? D'extreure o de nodrir, extreuen directament aquesta producció que es genera dintre d'espais informals, no? De producció musical informal i que normalment es donen a les grans perifèries, no? De l'entorn d'Amèrica Llatina i no precisament al continent nord-americà, no? És a dir, que
del context nord-americà. És a dir, que veiem com, o sigui, que dintre de la pròpia tradició de les indústries culturals i que es replica dintre les indústries creatives, no, encara es produeix aquesta forma de captura i de modificació d'una producció que és col·lectiva i comunitària. Però bé, hi ha altres tipus de models. Fa molt poc ha sortit, no, i veurem en què es transforma, però crec que per el referents i el tipus d'elements que es posen dintre del projecte pot ser interessant, això de la Flock Society, no sé si ho heu vist, que ve del govern d'Equador. No? És interessant veure com des d'un espai de govern es parla en temes, sí, d'enfrontar directament l'economia social a l'economia del coneixement. O sigui, a mi em sembla realment vibrant, no?, que des d'un espai de govern d'aquesta escala, d'aquesta dimensió, es parli des de enfrontar directament el que és l'economia social cooperativa a una producció, una idea d'economia del coneixement, no?, que bàsicament s'integra amb aquesta estratificació de qui pot ser, no?, qui pot arribar al mercat i qui no pot arribar. No? La Flock Society agafa precisament totes les innovacions que s'han produït fora del públic estatal, no?, és a dir, la producció oberta de coneixements, la cultura lliure, no?, la producció cooperativa, l'economia social, i intenta, que aquest serà l'exercici on probablement hi haurà tot tipus de tensions, no?, intenta integrar-ho dintre de l'aparataig estatal. No? La innovació per produir nous models de gestió i un nou model econòmic està fora de l'espai de producció i dels think tanks, no?, del propi estat. No? Clar, em pregunto, no diré que siguis com el govern d'Equador, no?, però em pregunto si aquest tipus de gest i d'intentar produir condicions en el qual pensar que la innovació està fora de la pròpia administració no només passa per fer una Big Society, que jo crec que era molt bona aquesta, no?, aquesta idea d'un procés de gestió comunitària que en el fons és un procés de relegitimació de les pròpies èlits polítiques, no?, si realment es pot fer un tipus, diguem-lo així, d'estat, d'institució pública, que tingui la capacitat de distribuir no només la capacitat d'innovació, sinó de presa de decisions i la capacitat executiva. No? Realment, jo crec que pensar, no es tracta de, no, sempre aquesta idea de més estat, menys estat, no va d'això, del que va realment és si hi ha institucions d'allò públic, i per públic no només vull dir estat, sinó també processos de cooperació i de gestió comunitària. No? Jo crec que aquest gest de la Flock Society, del govern d'Equador, de mirar que les noves formes, no?, enfront de la manca de legitimitat, bueno, els problemes europeus des de l'UQ no són els problemes d'Equador, no?, però enfront de la manca de legitimitat, enfront de la crisi institucional, enfront de la crisi de model, dir, doncs, intento dissoldre la idea tradicional de lo que era l'espai, l'administració d'allò públic, i intento implementar, però delegant, evidentment, poder fora de l'espai estatal, no? Jo crec que, per exemple, hi ha experiments, no perquè estigui, i l'Alfira ho sap bé, no perquè estigui aquí, però a mi l'Ateneu Candela em sembla un experiment en una escala, no?, molt local i molt, i en un territori, no?, on s'ho comentaves, jo crec que és veritat, a Terrassa, molt concret, d'aquest tipus d'experimentació. No? No tant perquè, no?, el propi govern local de Terrassa decideixi fer aquest gest de vaig a buscar innovació, sinó amb una tensió directa, com es diu, de no fer servei dintre un espai, no?, d'assistència, i la pròpia Ateneu diu, bueno, si no ho fem vosaltres, ho farem nosaltres, perquè, no? O sigui, el tipus d'invalidesa en l'àmbit de polítiques socials i d'altres del govern local de Terrassa ha sigut molt greu, i l'Ateneu es produeix com un laboratori, no?, una fàbrica social, un espai d'innovació ciutadana, que produeix servei públic, que, a més, té espais, diguéssim, d'economització d'aquesta pràctica, és a dir, cooperatives de software lliure, cooperatives agrològiques, grups de locals de Som Energia, de Guifinet, etc. I que a més fa, no, tot un treball dintre de producció de noves empreses, com és Sinúcia, no, la cooperativa de la llibreria d'Ateneu Candela, que a més funciona dintre d'aquesta mateixa lògica, no, de la cultura lliure. És a dir, genera un catàleg digital que pot tenir funció pública i alhora genera una activitat econòmica que pugui donar sostén a la gent que treballa a l'Ateneu. No? Aquest tipus d'economia, cultura i servei públic, aquesta relació entre economia, cultura i servei públic, molt més sofisticada que no simplement la idea de, no, l'administració pública, no?, aquest debat històric i una mica mandrós
de l'estat cultural que deia el Fumaroli, no? Que és totalitari, el que farà és subsumir tota la producció cultural i serà una forma de govern, bla, bla, bla. O al revés, no? L'estat que se'n vagi, que ens deixi en pau i que generem una espècie d'anarcocomunitarisme abstracte, doncs probablement el tipus d'experiments concrets situats que s'estan donant, potser no a Barcelona, no s'hauria de trobar un exemple tan virtuós com aquest, però sí com l'Ateneu Can de la Terrassa, ja estan prefigurant, no, una altra manera de pensar allò públic i de pensar quin és, no, com preguntava el Geron, quina és la forma de generar servei públic des de la gestió comunitària. No? Us proposo una pregunta als dos. Si no ho he entès malament, hi ha una... Els dos, ara en les darreres intervencions, heu fet una esmena a la gestió comunitària. D'alguna manera el Jordi de feia en aquest primer eix que explicava d'actuació, en la que deia que treballava amb ateneus, ajuntaments, etc etc. Jo he entès bàsicament per generar circuits de distribució, de difusió, i el Rubén ho estava parlant al esmentar les polítiques d'Equador i l'Ateneu Candela com una manera, que, si no l'he entès malament, que ja entén de superior empoderament de la societat a l'hora de gestionar coses que són comuns. Hi ha alguna distància entre això o no? Com ho veieu? Hi ha distància? Entre aquestes dues maneres d'entendre la gestió comunitària? Tu has entès... potser respon tu primer perquè... Sí, no sé. Aparentment heu parlat tots els dos, cadascú d'una manera diferent de la gestió des de la comunitat. Jo crec que és un punt en el que estem molt a prop, o sigui, és un punt en el que s'està molt a prop quan des del punt de vista del Departament de Cultura, en aquest cas per acotar-ho al Departament de Cultura, es recolza, no només es recolza, sinó es coparticipa amb les entitats de proximitat del territori per crear projectes no només d'exhibició, sinó també de producció. Precisament una de les grans apostes per aquest 2014 és aquesta, o sigui, treballar en àmbit de producció i en àmbit d'exhibició, perquè sempre s'havia considerat que el territori era un lloc on exhibir, o sigui, produeixes i el territori gires, quan realment no és així, no? I jo crec que per sort estem girant-ho i percebent-ho d'una altra manera, com a mínim des del punt de vista de la dotació i del pressupost i dels diners, que és una manera de veure-ho, o sigui, atorgant-los a un àmbit o a un altre. Per tant, aquest, per exemplificar en un detall allò real, una línia nova d'ajuts que hi haurà l'any vinent, que traurà dotacions que venien d'altres àmbits i que es centrarà exclusivament en producció d'activitat artística arreu del territori, està pensada només per entitats sense ànim de lucre, i és una línia que tindrà una dotació important que precisament el que vindrà és afavorir això, no? La idea de considerar que aquests entorns, no, de creació han de tenir, a banda dels que ja venen tipificats, perquè ja tenen acords o convenis de fa molts anys i per tant ja estan treballant, n'han de poder néixer de nous, i per poder néixer de nous no pots tampoc esborrar el passat i totes aquestes coses que ja tens més establertes, segurament amb convenis, amb decrets, amb coses d'aquestes complexes que hi ha a l'administració, però has d'obrir línies noves perquè s'hi pugui presentar qui vulgui i pugui produir arreu del territori, doncs, teatre, dansa, circ, música o el que sigui, no? Per tant, aquí és on jo crec que es podria començar a trobar aquest diàleg, que crec que és el que es procura fer d'entrada amb uns interlocutors que són les associacions, que interpreto que són interlocutors molt pròxims i molt vàlids amb el teixit de creació, amb el teixit de l'àmbit més també d'exhibició, per tant amb les associacions, però que es podria, i entenc que s'hauria de fer a més d'ampliar. O sigui, a mi em sembla absolutament lògic i forma part del que estem fent, o sigui, de la feina que estem fent amb les associacions. Interpreto que era això, Jordi. Sí, llavors la pregunta que et faig a tu és en quina mesura entens que això que està explicant el Jordi és proper a la idea de gestió comunitària que tu estàs defensant o és diferent? Sí, o sigui, de fet, a mi particularment, o sigui, no és que m'interessi la gestió comunitària perquè cregui que tot el que passi per la gestió comunitària serà més just, més tal, o sigui, és ben bé perquè és una realitat, vull dir, no és tant perquè em sembli un model, no? Comentava abans, no és de com decidir-se per una cosa o per una altra i com ara només hem de parlar d'economies comunitàries perquè és supi o perquè és més democràtic i tal, no, és una realitat material per la qual es donen formes
diguéssim, de subsistència entre els països econòmics, sigui o en l'espai que sigui. Per això crec que és interessant, per en termes de gestió comunitària. Si és proper o no, la veritat és que no ho sé, però si el que veig dintre la gestió comunitària no té tant que veure amb un espai, per dir-ho així, de noves formes de diàleg amb l'administració pública, sinó un espai de producció de formes d'autonomia. És a dir, com produeix? I autonomia vol dir presa de decisions, deliberació, que tenen que veure directament amb un poder comunitari. No? Per això parlava que no només és cedir o dialogar o produir, no?, certes formes d'agència, diguéssim, sinó realment com es produeixen les condicions, per exemple, abans es comentava, de cessió de la capa física necessària perquè es generi la gestió comunitària. No? Espais en desús o comentava l'Alan abans, no?, tota una sèrie d'entorns territorials molt concrets com poden ser el carrer o també els espais que hi ha, exacte, no? que hi ha unes formes de normativització per la qual és impossible que emergeixin altre tipus de models d'autonomia, no? I per autonomia no vull dir anarquia o que no hi hagi control social o rendició de comptes, etc. No, això seria un tema a veure realment, no? Perquè és realment complicat, no? Però si és interessant la gestió comunitària, no només per obrir un diàleg amb models associatius o sense ànim de lucre i tal, sinó per reinventar allò, aquell servei públic, no? I per generar espais d'autonomia i de plena decisió i on hi hagi deliberació i capacitat d'execució sense tenir, no?, que demanar permís a aquell espai que era legítimament, encara que crec que cada vegada menys, el que gestionava allò públic, no? I aquí sí que tindríem, no?, potser segurament avui no, però sí que tindríem una conversa potser una mica, o sigui, on potser no estaríem tots d'acord, no?, que és com deixar que un espai, potser amb una legitimitat social, ciutadana, veïnal, com li passa a l'Ateneu, no?, comunitari, sigui el que decideixi què és o què no és funció pública o quin tipus de processos, diguéssim, democràtics, de deliberació, etc., ha de seguir, no? I quines són les formes de control social o de redenció de comptes que han de tenir espais, no?, que estan gestionant infraestructures, recursos, etc., de manera comunitària, però que són públics, no? Aquí probablement no trobaríem un model que puguem replicar a qualsevol entorn i trobaríem potser també models molt complicats de... Sí, que hi ha realment moltes tensions entre allò públic, allò privat i allò comú, no? Sí, no crec que el comú per si mateix sigui un espai que es produeixi democràcia i que produeixi condicions de vida alegres, diguéssim, però evidentment és el lloc i això és que, sí, no hi ha altra base empírica des de la qual pensar, és el lloc on s'està innovant, en formes d'organitzar-se, en formes de prendre decisions, en formes de generar servei públic, etc. No? Per això posar l'exemple del Flock Society d'Equador, no perquè tinguis impedir especial al govern d'Equador, sinó perquè marca aquest gest, no?, de dir, trenquem on es produeix la innovació de gerencial, d'administració, etc., perquè estem veient que està fora de l'espai tradicional públic. Jo crec que hi ha bastants exemples... Hem acabat, Sí. Bastants exemples a Catalunya i crec que en podem anar tenint cada vegada més, perquè cada vegada també hi ha més consciència al respecte, no només per part de la gent que ho gestiona des del punt de vista de l'administració, sinó també dels propis protagonistes a l'hora d'exercir aquesta pròpia gestió. Espais que són públics i que estan gestionats bàsicament per associacions, cedits, per tant, per l'espai administratiu, sigui un ajuntament, bàsicament són ajuntaments que llavors en col·laboració amb la Generalitat gestionen espais que poden ser espais de creació d'arts visuals o de teatre o de música. Jo sí que proposaria, i a mi em sembla molt interessant que d'aquí en surti alguna cosa, o sigui, que d'aquest debat que fem en surti alguna cosa, jo proposaria que en surti alguna cosa, i això vol dir que treballem plegat, no, amb el Rubén i amb qui avui d'aquí consideri i vulgui, i en Jordi qui pot fer-nos de mestre de cerimònies o de coordinador, perquè d'aquí a un any nosaltres puguem venir aquí i dir, no dic un any, perquè en els ritmes de l'administració crec que un any és raonable per poder començar a elaborar canvis en aquest sentit, però crec que podem fer-ho, i a més crec que és responsabilitat de qui està allà a fer-ho, o sigui, treballar per dir
analitzem tot aquest àmbit social que té una de les dotacions més importants que té el Departament de Cultura, que bàsicament es centra en autoritats municipals, ajuntaments, associacions, fundacions, treballem-lo perquè pugui realment conduir, si és que trobem la fórmula, si és que trobem-la. I si no la trobem, també podem venir i dir no hem trobat una fórmula, que casi amb les exigències del dret públic i no sé què, i el que nosaltres volem fer. Però com a mínim que no quedi com que ho hem discutit i que i ja està, i d'aquí un any ens tornem a trobar i discutim del mateix. Jo et faria aquesta proposta. I a tu. Jo anava a dir el mateix. Ens ha sortit treball, eh? Sí. No, jo sí que anava a dir que no sé vosaltres, a mi em surt fum al cap per les cares que poseu, suposo que també crec que hem posat sobre la taula, jo crec que amb uns quants matisos, moltes coses, no crec que les haguem ordenat del tot, segur que no, vaja. Entenc que ens quedem preguntant on estem exactament després de tot això, i sí que volia dir que això és el que acostuma a passar al fòrum, i que si algú en té ganes, amb el Jordi Sellas o sense, no... però no està malament oferta, no? Sí. Vull dir que podem, que qui vulgui estirar del fil pel seu compte, o amb nosaltres, o amb vosaltres, o everybody, doncs que ens ho pensem, vull dir que a veure que podem, com podem estirar els fils que van sortint d'aquí, que és una cosa que queda oberta a partir de cada, que això és procomunal, diguéssim. I si no, l'any que ve ja ens hi trobarem una altra vegada. Bé, doncs moltíssimes gràcies als que heu intervingut, moltes gràcies perquè jo crec que hi havia molt de culto.